estava tot barrejat. Jo penso que la gràcia de l'assalt va ser aquesta, barrejar la mecànica de cotxe, en fer una prenda en un taller d'antropologia de dones i, pues no sé, les dones del col·lectiu feminista amb les de la Liga Comunista, trotskistes, i parlar totes i entendre'ns i fer música. Bueno, jo crec que va sortir per aquesta necessitat d'ajuntar, de seguir ajuntant dones de tendències absolutament diferents, que es trobessin al voltant de taules, que parlessin en unes senyores d'una barra que estàvem rentant plats i que es pogués establir un nexe. Connecta't a granangular.cat.